En el tema 10 anem a veure l'aparell respiratori. Tornem a intentar veure si aquest cop es veu, perquè la setmana passada no... si se sent, la setmana passada no va quedar gravat tota la segona part de l'aparell respiratori, de manera que tornem a gravar, a veure si ens en sortim. Tal com hem estat comentant, la importància del sistema musculoesquelètic és molt elevada dintre que és el sistema respiratori. D'acord? Ja vam veure que els intercostals, l'esternocleidomastoideu, el diafragma, és musculatura que està implicada en la contracció, diguéssim, de la caixa toràcica i l'expansió. Precisament és aquesta contracció de la caixa toràcica el que fa aquesta compressió, que augmenti la pressió interna i surti l'aire, s'exhali. En canvi, quan aquesta musculatura fa que la caixa toràcica augmenti de volum, la pressió interna de dintre de la caixa toràcica baixa, i això és el que facilita l'entrada d'aire a la caixa toràcica i als pulmons, no? En aquest sentit. És a dir, que és la musculatura la responsable de generar aquestes diferències de pressió entre l'interior del pulmó i l'exterior, l'aire extern, i és el que genera aquesta diferència de pressió i la que facilita que entri i surti, que exhali i s'inhali aire. En tot cas, aquí teniu un exemple pràctic. Això és un massai que està matant una cabra. Tingueu en compte que els massai cuinen la carn, la cuinen normalment després les senceres, de tal manera que la sang ha d'estar a l'interior del cos, no degollen. No treuen la sang com farien, per exemple, el porc, la matança del porc, no? Que treu la sang, o en cultura islàmica també es treu, per exemple, cabres, no? O el que sigui. Aquí no es treu la carn, s'ha de coure amb la carn interna. Com pots fer això? Com pots matar l'animal, òbviament, si no pots degollar-lo, si no pots desagnar-lo en aquest sentit, no? És obvi que són tècniques tradicionals, no? Li podrien fer injeccions o que sigui, però és una tècnica tradicional que tradicionalment que es feien. Òbviament agafaven, perquè immobilitzaven, ja veieu el cap, i les potes, i posaven, això és molt important, la cama a sobre la panxa. Per què? Precisament fent una pressió sobre el diafragma per impossibilitar, dificultar l'acció del diafragma i aquestes expansions i contraccions de la caixa toràcica. D'acord? Posant el peu aquí, el cama aquí, dificulten que l'animal pugui fer inhalació i s'ofega molt més ràpidament. Que veieu, òbviament, com està implicada la musculatura en el sistema respiratori. De fet, això, i si pensem a nivell escolar, no sé com ens ha ensenyat a vosaltres, si ho heu vist o no ho heu vist, però tradicionalment sempre hi havia hagut un error metodològic a l'hora de transmetre els coneixements o a l'hora d'interpretar a escola amb experiments com es duia a terme la respiració. Tradicionalment, i jo això vaig fer-ho quan es feia IGB, abans de l'ESO, una pràctica típica, era anar al mercat i aconseguir, igualment s'aconseguien serveis per altres coses, cranis, etc., per fer disseccions, s'aconseguien pulmons, uns pulmons grans, normalment pulmons de vaca, si no animals més petits, com podria ser una cabra o un bé. En tot cas, tu venies amb els pulmons, aquí estan buits, òbviament els veieu perquè no hi ha aire al seu interior, i el que feies a classe és bufar, d'acord? Si era un pulmó petit, de cabra o que fos, està amb un boli vic, se'n posava a l'interior i es bufava, si no, directament amb el que sigui, d'acord? Veieu com bufen, i òbviament entrar aire bufant, forçant l'entrada d'aire sempre en els pulmons. Però bufaríem com si bufa un globus. I l'analogia que es feia servir sempre era aquesta, la de bufar com un globus perquè veiessin com s'expandia els pulmons i com s'inflaven, d'acord? Com quedaven plens d'aire. El nen sortia amb aquesta analogia que s'havia de fer com una força, una inhalació, d'acord? És a dir, s'havia de bufar cap a l'interior i era precisament l'entrada d'aquest aire, no? Inhalant el que feia que s'expandís els pulmons. Igual que l'aire que nosaltres introduïm en un globus és el que produeix aquesta expansió del globus. Res més enllà de la realitat. Això és fals.
hem vist nosaltres que no és l'aire el que quan entra produeix una expansió dels pulmons, sinó totalment al contrari, sinó que l'expansió de la caixa toràcica, motivada per aquesta musculatura que hem estat anomenant, els intercostals, el esternocleidomastoideu, el diafragma, aquest augment de la caixa toràcica produeix, augmenta de manera que la pressió interna és més baixa i és precisament això el que facilita que entri l'aire. És a dir, l'aire entra com a conseqüència de l'acció dels músculs que augmenten la caixa toràcica disminuint la pressió interna. No al revés, no la caixa toràcica augmenta i els pulmons augmenten perquè entra l'aire, sinó que l'aire entra perquè prèviament s'ha expandit la caixa toràcica. Si volguéssim fer un experiment, això ja us ho mireu, si algú volgués fer això a classe algun dia, no sé quines edats podríeu treballar-hi, però bueno, seria així, una ampolla de plàstic, per exemple, no? Que hi ha caixa toràcica, uns pulmons, que seria un globus enganxat a una cànula, un bolivic, per exemple, muntat, i aquí posem un globus, vale? Com ho teniu aquí, que fa el diafragma enganxat. Precisament el diafragma, quan jo el baixo, s'està expandint, allò que el volum d'aquí s'expandiria respecte a si està quiet, allò que està aquí, estaria aquí. Això el que faig és que expandeixo tot el volum que hi ha aquí dintre. L'aire que hi ha aquí dintre, òbviament, que van estar comprimit en aquest espai, a l'haver-hi més volum, doncs, també l'ocupa i ens disminueix la pressió interna, i al disminuir la pressió interna aquí facilita que, òbviament, entri aire a través dels globus per reomplir tota aquesta pressió més baixa, per reomplir aquesta manca d'aire, diguéssim, d'expandir el diafragma. En el sentit contrari, quan jo el deixo anar, només contrau, tot aquest aire queda més comprimit, fa una força de pressió cap al globus i l'aire, òbviament, surt. Aquest seria l'experiment correcte que s'hauria fet, que ensenyaria des del punt de vista biofísic, d'acord, quines serien els processos d'inhalació i exhalació. El que hem estat veient fins ara és que la respiració es produeix intercanvi de gasos als alvèols pulmonars, és a dir, en aquest interior. En aquest punt és important, tot i que ho he anat dient al llarg d'aquest tema, sobretot el punt inicial, d'acord? Recordeu el que és en anglès, té dues paraules, el que és respiration, d'acord? Enfront del que seria breath, que seria respirar. Nosaltres no diem respirar les dues coses, no respirar aire, l'altra respiració celular, d'acord? Doncs per diferenciar els diferents mecanismes, els diversos processos que trobem dintre de la funció, diguéssim, dintre de la respiració, tenim aquestes diverses nomenclatures. Una cosa és la ventilació pulmonar. La ventilació pulmonar no és res més que l'intercanvi de gas o d'aire, més ben dit, més que gas, d'aire, l'intercanvi d'aire pel qual es produeix la inhalació d'un aire atmosfèric, de l'atmosfera, i es produeix una exhalació de l'aire pulmonar que tenim al pulmó. És a dir, el procés d'inhalar i exhalar. Això és la ventilació. Ventilo, intercanvio tot l'aire, que tot no, sempre queda un remanent d'uns 2 litres. Intercanvio l'aire que tinc als pulmons. Intercanvio, ventilo. Com ventilar una casa o les finestres, perquè hi hagi una corrent d'aire i s'intercanviï l'aire que hi ha dintre, d'acord? Que es canviï, es ventili. Això és la ventilació pulmonar. Després hi ha l'intercanvi de gasos, per això deia que, això ho podem dir també, si voleu, intercanvi d'aire, però no de gasos. Per què? Perquè els gasos ens referim a aquest intercanvi específic que es dona a terme dintre dels alvèols pulmonars, que tenim aquí, pel qual l'aire atmosfèric que arriba a la inhalació, passa per aquí, tot allà arriba fins als alvèols, és ric, podríem dir, en oxigen, és a dir, una concentració d'oxigen elevada, doncs l'intercanvi de gasos és aquest mecanisme pel qual es transfereix per difusió, ara ho explicarem, per difusió, aquest oxigen de dintre del alvèol cap a la sang, cap al corrent sanguini. Llavors, per ser distribuït, després a través del pulmó i el circuit major sistèmic per tot el cos.
no només es capta oxigen, sinó que, òbviament, com que retorna sang venosa, rica en CO2 o amb unes altres concentracions de CO2, només es capta CO2, sinó que s'allibera en aquest procés d'intercanvi de gasos o gasós als pulmons, a nivell dels alvèols, s'allibera CO2. Que quan s'exhali, s'exhalarà un aire ric en CO2 i pobre en oxigen. S'inhala un aire ric en oxigen i pobre en CO2, es du a terme aquest intercanvi gasós, que veurem en què consisteix, que és això d'aquí, i s'exhala aire pulmonar ric en CO2 i pobre en oxigen. Com es du a terme aquest intercanvi gasós, aquest intercanvi de gasos a nivell dels alvèols? Per simple difusió, és a dir, a favor de gradient. A favor de gradient. Què vol dir? Que l'oxigen, tant l'oxigen com el CO2, aquests dos gasos, es difonen, van en direcció, diguéssim, d'on hi ha una major concentració a on hi ha una menor concentració, per equilibrar aquestes concentracions, a favor de gradient. Hi ha un gradient. Per exemple, tingueu en compte que això és dintre de l'alvèol, aquí, i arriba l'aire atmosfèric, per aquí, tot arriba, i és un aire ric en oxigen i pobre en CO2. Com que aquí la concentració d'oxigen és més elevada que dintre de l'alvèol, òbviament, perquè és una sang, recordeu, venosa, la que arriba als pulmons, que ha de ser, entre cometes, oxigenada, hi ha una concentració d'oxigen baixa. Què vol dir? Aquí hi ha més concentració d'oxigen, aquí menys, per simple gradient, hi ha un gradient de més a menys, per simple gradient es difon, hi ha una difusió i passa la membrana de l'alvèol, que és humida, la traspassa per simple difusió i és captada per l'oxigen, per la sang, específicament per l'hemoglobina. Si tinguéssim hemoglobina, ja veurem, si tinguéssim hemoglobina no podríem transportar tant d'oxigen al sang. En canvi, en ser una sang venosa que s'envia a nivell dels alvèols, tenim una concentració de CO2 elevada, òbviament, perquè aquesta sang ve dels teixits on s'ha dut a terme respiració celular. De manera que hi ha més concentració de CO2 aquí, dintre de la sang, dintre del circuit sanguini, que no pas a nivell de l'aire atmosfèric, això que membrana de l'alvèol. De manera que el CO2 passa per simple difusió de nivell de la sang cap a l'interior dels alvèols, d'acord, en aquest aire que tenim dintre dels alvèols, aquest aire pulmonar. De manera que arriba l'aire, ric en oxigen, i això facilita el seu pas a la sang i pobre en CO2, que facilita el pas del CO2 de la sang cap a l'interior. Després, quan s'exhala, sortirà un aire ric en CO2 i pobre en oxigen. Però aquí tenim la ventilació, hem d'escriure intercanvi de gasos, però hi ha un altre procés encara. Òbviament, el transport de gasos per la sang, ja hem dit, i la respiració, que també l'hem comentat al principi del tema, respiració tissular de teixit, o respiració celular, que és una aquesta, la glucosilícids, juntament amb oxigen, aquesta reacció metabòlica, aquesta migració CO2 més aigua, més energia, per obtenir energia. Respiració celular no és el mateix que intercanvi de gasos i no és el mateix que ventilació. Són tres processos diferents que tenen noms, termes o descripcions diferents, intercanvi gasós, ventilació pulmonar i respiració celular, podríem dir, o tissular, que a nivell vulgar anomenem tots respiració. Jo respiro quan intercanvio gasos, respiro quan ventilo els pulmons, quan intercanvio gasos i quan faig respiració celular. Però la nomenclatura vulgar al carrer no és la mateixa que la científica, d'acord? Que tenim tres processos pels quals a nivell vulgar tenim una sola paraula, però en són tres processos diferents. Això ens porta al concepte de com definiríem una vena, una artèria. És un tema molt vinculat al procés del sistema circulatori, però que està tan implicat en el sistema respiratori, en l'aparell respiratori, que també fem un esment aquí. Per què? Perquè és important definir que en els mamífers, i nosaltres com a mamífers, no tots els organismes és així, d'altra banda, però bueno, els mamífers, tenim un cor quadrimeral, té quatre càmeres, en dos aurícules i dos ventricles.
Teniu aquí dos aurícules i dos ventricles. Dos aurícules, el dret i l'esquerre, i dos ventricles, d'acord? El fet de tenir una bomba, perquè en el fons és una bomba del cor, que va bombejant la sang. Per això la sang, com veurem al sistema circulatori, va en un sol sentit, perquè hi ha una bomba que està determinant el sentit, d'acord? Per davant, diguéssim, el sentit de la sang. La sang no pot tirar enrere. No hi ha aquesta possibilitat. Tenim una bomba que està generant unes pressions hidroestàtiques, és a dir, unes pressions que el fluid exerceix sobre les parets de les venes i les artèries dels vasos sanguinis, que és molt elevada al costat del cor i molt més baixa, com més allunyada estigui els capil·lars. Però m'està generant unes diferències de pressió que determina, òbviament, el sentit de circulació a favor de gradient de pressió. És aquest bombeig constant el que determina la circulació de la sang. Però a part d'això, tenim, a part de ser direccionant, tenim 4 càmeres, de manera que això ens determina, òbviament, que una té una entrada i té una sortida. Veieu que algunes tenen entrades externes, sobre el sistema circulatori, altres, òbviament, són internes, amb les presentant les vàlvules internes, però això ens determina, que hem de tenir 4 càmeres, que hi hagi 2 circuits. El sistema circulatori té 2 circuits. Un que anomenem circuit major, el més gran, o sistèmic, que ve a part del sistema, òbviament, és a dir, aquell que irriga tot el cos, i hi ha un altre circuit més petit, anomenada circuit pulmonar o circuit menor, que irriga els pulmons. Veieu, no tenim 2 circuits, fa com una espècie de doble. El que és important veure és que els pulmons estan irrigats per uns vasos sanguinis que estan aquí, que s'anomenen venes. I dels pulmons en tornen cap al cor uns vasos sanguinis, que aquí no està ara, que són, no teniu aquí, artèries. En aquest sentit, com hem definit tradicionalment una vena? Una vena, i a l'escola sempre s'ha explicat així, se'n deia com aquell vas sanguini que transporta, sempre s'ha dit així, no sé si encara ho continuem dint, sang pobre en oxigen i ric en CO2. Correspondria aleshores, de manera inequívoca i unidireccional, aquells vasos sanguinis que retornen dels teixits cap al cor. Per què? Perquè si porten una concentració elevada de CO2 i baixen oxigen, vol dir que són aquells vasos que recullen la sang un cop hi ha hagut la respiració cel·lular i la recullen i la portarien cap al cor. I les artèries sempre s'ha dit com aquells vasos sanguinis que presenten o que tenen sang rica en oxigen i pobra en CO2, d'acord? I que és aquella sang que correspondria, que sortiria del cor cap als teixits, no? Per irrigar-los. És una simplificació que no és certa. No vol dir que la majoria de venes és obvi i és cert que porten sang pobre en oxigen i ric en CO2, i la majoria d'artèries al revés, porten sang i arterioles, sang ric en oxigen i pobre en CO2. És cert en la majoria de casos, però no en tots. De manera que aquesta simplificació que a vegades s'ha fet a l'escola, jo a IGB, ja us he dit quan jo estudiava, és falsa, és incerta. Per què? Perquè estem obviant que nosaltres tenim un doble circuit. Mireu què passa. Aquí tenim del ventricle dret surt unes artèries pulmonars que subdivideixen i van cap al pulmó. Van cap al pulmó, on es du a terme l'intercanvi de gasos. Veieu que les fletxetes ens determinen el circuit de circulació, el sentit de circulació de la sang, va així, retorna per aquí, va cap aquí, surt cap aquí i va cap al pulmó, d'acord?
i retorna a través de, en vermell, les venes pulmonars cap a l'aurícula esquerra, que seria ventricle esquerre, i sortiria per l'aorta i s'aniria bomba cap als capil·lars sistèmics, cap a la zona del cervell, per una banda, i la zona del cos postcranial per l'altra. I retornaria després per aquí, per la vena cava superior i inferior cap a l'aurícula dreta i tornaria a començar aquest cicle, d'acord, que vosaltres veieu, d'acord, ara vaig cap aquí, vale? Cap aquí, ara m'aniria cap a l'altra banda, val? I seria aquest el cicle que estaríem fent tota l'estona. Què vol dir? És cert que això és una aorta, és una vena, una artèria, perdó, òbviament. L'artèria, veieu, que va aquí cap als teixits, doncs aquesta artèria que porta sang, que ve d'aquí, és una sang que ve dels pulmons, de manera que és una sang rica en oxigen, és cert, pobre en CO2, és cert, vale? De manera que és cert que l'aorta porta sang rica en oxigen i pobre en CO2, i és una artèria, i és cert que totes les arterioles que irriguen també. Però, de manera, és cert que totes aquestes vènules i aquesta vena, la vena cava, recull aquesta sang i la porta cap al pulmó. És una sang pobra en oxigen i rica en CO2, és cert. Però, sempre hi ha un però, què està passant aquí? Hem dit que el sentit és aquest, mireu les fletxes, que va aquí, després va per aquí, va per aquí. Això d'aquí és una, mireu, que teniu aquí, és una artèria pulmonar que porta la sang als pulmons on encara no s'ha oxigenat, entre cometes. És una sang que veieu que ve d'aquí, del cos, vale? Sistèmic, pum, o ve d'aquí, de la vena cava. És una sang pobra en oxigen i rica en CO2. I és una artèria que està portant sang pobra en oxigen i rica en CO2. De manera que aquesta artèria no compleix, les pulmonars, les artèries pulmonars, no compleixen el requisit que se'ns requisita a l'escola de que portin sang rica en oxigen. Per què? Perquè la definició de vena i artèria no va en funció de quin tipus de sang portin, si rica en CO2 o no, sinó d'on està el seu origen i d'on està el seu final. Una artèria és aquell vas sanguini que s'origina al cos i va cap a algun òrgan. I una vena és al revés, aquell vas sanguini que s'origina a algun òrgan, teixit, i va en direcció al cor, perdó, va en direcció al cor. De manera que això és una artèria perquè surt del cor que va cap als pulmons, això és una vena perquè recull els pulmons i va cap al cor. Veieu l'origen i el final. Ara bé, és una vena que transporta sang rica en oxigen, perquè està oxigenat aquí, i és una artèria que porta sang pobra en oxigen, perquè l'oxigen s'ha consumit aquí, i aquesta sang ve d'aquí, com podeu veure. De manera que la definició de vena i artèria no té res a veure en funció de la sang que porten, sinó del seu origen i del seu final. Això, fantàsticament, pot sortir com a pregunta curta a l'examen. A nivell dels alveols dels pulmons, veiem que els alveols pulmonars estan recoberts per una sèrie de capil·lars, hem estat comentant tota l'estona, veieu aquesta xarxa aquí tan important de capil·lars, és una xarxa que recobreix tota la superfície dels alvèols, val? I aquí el que veiem és que hi arriba la sang, provenent del cor, carregada de CO2, clar, perquè és una sang, que ja hem dit, una sang que prové dels teixits, de manera que s'ha consumit oxigen i està rica en CO2. Val? Arriba, mireu l'arteriola, arriba aquí, aquesta arteriola ha de recobrir i irrigar tot aquest alvèol, que és un d'aquests del que forma el raïm, i aquí es du a terme l'intercanvi gasós. S'allibera CO2 i es capta oxigen, i llavors torna per la vènula pulmonar. Veieu com està irrigat? Doncs multipliqueu això que està passant aquí, que és intercanvi de gasos, per tot el raïm, per tot cada un dels raïms dels bronquius, els bronquis, etc. No? Veieu que tenim una superfície molt i molt elevada. De fet, mireu que us el veus, aquest sistema, per què no tenim un únic sac gegantí i tenim tants petits formant una espècie de raïm? Perquè precisament aquest mecanisme, veieu aquí, permet augmentar la superfície d'intercanvi de gasos. Imagineu que només tingués un sac que fos així de gran. La superfície d'intercanvi, perdó, la meva mà sembla que aquí se m'escapi, però la superfície d'intercanvi només seria aquesta si tingués un sol sac, veieu?
En canvi, aquí tenim molts alvèols, veieu com? Tinc molta més superfície d'intercanvi. És una manera de maximitzar la superfície d'intercanvi, com passava amb el sistema digestiu i els bili, les microbiositats dels hepatòcits del sistema digestiu, és un sistema d'augmentar la superfície total de manera molt replegada. Després, òbviament, d'estar irrigada, està oxigenada, diguéssim, aquesta sang, torna a través de les vènules cap a l'artèria, cap a la vena pulmonar, perdó, que retorna cap al cor. Amb aquesta explicant abans, de la difusió dintre, això és un alveu, d'acord? Que aquí hi ha tota la xarxa de capil·lars, arriben les arterioles, se'n van les vènules, doncs aquesta imagineu que això és molt gran, està sobredimensionat, però això és una arteriola, d'acord? Això és la vènula, que se'n va. Doncs ve sang rica en CO2, veieu que això és l'hemoglobina, representa la HB, sang rica en CO2 que està aquí diluïda, el CO2, i com que hi ha major concentració de CO2 a la sang que dintre de l'atmosfera que tenim de l'aire, que tenim a nivell de l'alvèol, doncs s'allibera, passa per exemple difusió, passa CO2 per dintre del vas sanguini cap a l'interior de l'alvèol. En canvi, l'oxigen al revés, té molt poc oxigen. De fet, és el que l'hemoglobina no porta oxigen. De manera que aquí la concentració és molt superior d'oxigen que a l'interior, també per simple difusió entra i veiem com és la hemoglobina HbO2 i HB la que transportarà activament. És un sistema facilitador de captació d'oxigen, perquè si fos simplement per difusió i per les capacitats de la sang de portar i del plasma de portar dissolt oxigen al seu interior d'aquest fluid, ens ho falaríem en qüestió de minuts o segons. Perquè ara me'n recordo les dades, però en un dels seminaris ho fareu segurament, si el feu o si la Mònica us ho fa aquest any. L'hemoglobina arriba a suposar el transport del 90% d'oxigen, la resta dissolt en sang. Si no tinguéssim hemoglobina, els glòbuls, que estan els glòbuls vermells precisament, no tindríem el 90% de l'oxigen disponible pel nostre metabolisme, per qual cosa no tindríem prou oxigen per funcionar i acabaríem, òbviament, ofegats en el sentit no que no podem fer una ventilació pulmonar, no podem fer, podem intercanviar els gasos, d'acord? Fins i tot, però podríem continuar fent intercanvi de gasos a nivell dels alveols, però amb una taxa tan baixa d'oxigen que la respiració celular no tindria prou oxigen per funcionar les cèl·lules i òbviament hi moriria. La sang que surt dels capil·lars, entra als capil·lars, la sang que se'n va són aquestes vènules pulmonars, s'aniran en direcció al cor, tot i que siguin venes, s'aniran cap a, òbviament se'n van cap al cor perquè són venes, però tot i que siguin venes se'n van amb sang rica en oxigen perquè acaba de fer-se intercanvi i pobre en CO2. I el que us comentava, aquí tenim un esquema simplificat, però no està mal que anem recordant per recordar conceptes diferents que hem vist al llarg de tot el temari sobre la respiració celular. Mireu, això representa un endoteli, un vas sanguini amb el seu endoteli, veieu que són cèl·lules, això és el nucli, el que formen els vasos sanguinis està format per cèl·lules també. Hi ha un teixit allà que és una espècie de tela. Són cèl·lules i dintre del qual circula aquest fluid, que és el plasma, més els glòbuls vermells, glòbuls blancs, etc. Amb hormones, bla, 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 bla. El que ens interessa són els eritrocits. Eritro vol dir vermell en grec. I cit és cèl·lules vermelles, glòbuls vermells. Aquests glòbuls vermells, al seu interior, són rics en una molècula que es diu hemoglobina. Aquesta hemoglobina, que no explicarem, té una sèrie de nuclis de ferro juntament amb coure, però són nuclis de ferro que es poden oxidar i reduir. Es poden oxidar, igual que el ferro s'oxida, però es poden oxidar i reduir i això facilita la captació i alliberament d'oxigen.
En tot cas, el globus vermell, el que és important és que sapigueu vosaltres que facilita el transport de la captació i el transport d'oxigen. Doncs per aquí van els nostres globus vermells, rics en oxigen, perquè porten oxigen, i arriba un moment, quan arriben al teixit diana, a les cèl·lules diana en què han d'arribar, d'acord? Perquè venen d'una artèria, arteriola, etc., cedeixen per simple gradient de difusió, d'acord? Gradient de concentració per difusió, cedeixen aquest oxigen cap a, aquí teniu, cap a les cèl·lules. És obvi que aquestes cèl·lules també s'estan alimentant, entre cometes, també estan agafant matèria orgànica, una glucosa, un glúcid, per exemple. Doncs tenim aquí matèria orgànica, que els globus vermells cedeixen aquest oxigen a les cèl·lules, i és gràcies a aquesta matèria orgànica, que això ho hem vist en temes anteriors, que a l'interior dels mitocondris, aquests òrgans fonadors d'energia, assadors d'energia, que creen energia, com al seu interior, entre els glúcids i entre l'oxigen, es du a terme una reacció metabòlica, cicle Krebs, per exemple, que permet obtenir energia, se n'obté energia química, se n'obté aigua, i se n'obté com a subproducte CO2, que aquest CO2 és recollit per simple difusió també, a favor de gradient, per la sang, pels glòbuls vermells també, per la sang que se l'endurà després cap al cor. De manera que tenim vinculat aquí a la circulació amb la respiració cel·lular i aquí l'intercanvi de gasos. Després es donarà, òbviament, per tornar a oxigenar aquesta sang als pulmons. S'ha de dur a terme el següent intercanvi gasós. De manera que ja per acabar aquests conceptes, mireu que tot està connectat. Òbviament ens deixem aparells, ens deixem sistemes aquí, però tot està connectat. Tenim connectat el sistema circulatori, sobretot amb el sistema respiratori. És obvi que el sistema muscular també està implicat, ho hem dit, a través del diafragma, etc., que posaríem aquí al mig, implicat en aquest procés d'aquí. Però simplificant només la unió del sistema respiratori i del sistema circulatori, tenim una respiració que podríem dir externa. Tenim aquí una ventilació pulmonar, és a dir, això d'aquí, és a dir, agafar i treure aire, exhalar i inhalar, aquest aire arriba als alveols on es du a terme l'intercanvi de gasos, pulmonar aquí, l'intercanvi de gasos, aquests gasos són distribuïts a través del sistema, el circuit sistèmic o circuit major, el circuit menor és el que permet precisament l'oxigenació de la sang, i el circuit major es distribueix de sang oxigenada fins als òrgans diana, fins als òrgans, els teixits que han de ser irrigats, on per un altre cop, per simple gradient, difusió a favor de gradient, es cedeix l'oxigen i es capta el CO2 provenint, òbviament, del metabolisme de la respiració cel·lular. És obvi que hi ha altres sistemes, a part del muscular, que aquí no està, però està implicat en aquest intercanvi, ventilació pulmonar, està implicat el muscular, musculoesquelètic, però també hi ha altres, òbviament, tot el sistema de regulació a nivell neuronal de la respiració, que òbviament és un mecanisme que nosaltres no controlem de manera raonada, d'acord? És un mecanisme que funciona de manera automàtica, però i a més amb sensors d'oxigen, de CO2, de pH, etc. Però veieu que tot està molt a fons. Hem explicat com funciona la respiració, com funciona l'intercanvi de gasos. L'últim punt que ens interessa és quines són les malalties de l'aparell respiratori que ens podem trobar o que us podeu trobar. Sempre recalcar, vosaltres ni jo, tampoc. Som metges, de manera que si sospitéssiu, ja sé que potser no us recordareu de res d'aquesta assignatura més endavant, però si algú queda o teniu sospites en general a la vida d'algun dels vostres alumnes, no sou ningú vosaltres
per fer un judici o fer un diagnòstic. Però sí que és cert, això ho farà un metge, i només ho pot fer un metge, a més que els professors i les escoles estan més limitats en el que es refereix a medicació dels nens o coses d'aquestes, però sí que és cert que si sospiteu d'alguna cosa, d'alguna patologia, d'algun síndrome o que sigui, sí que podríeu fer algun comentari, més o menys directe o indirecte, depèn, amb els pares per transmetre'ls els neguits que tingueu o parer o alguna cosa en relació al seu fill o filla. Sempre dient, òbviament, que això ho hauria de mirar en tot cas un metge, vosaltres no podríeu fer un diagnòstic. En tot cas, que no és per acabar de posar les punts sobre les is. Quines malalties d'aparell respiratori més comúment ens podem trobar? Malalties infeccioses, a veure què significa una infecció, i aquí hi ha un patogen, que ens patolina aquesta infecció, o malalties no infeccioses, no hi ha un patogen transmissible. Quan hi ha un patogen, òbviament pot ser un virus, pot ser un bacteri, poden ser paramesis, poden ser microorganismes que ens estan provocant aquesta malaltia. Val? I aquí no infecciosa vol dir que es pot contagiar, perquè hi ha persones que pot contagiar, vale? I que no es pot contagiar. Val? La persona que tingui asma no pot contagiar una altra persona. Si una persona té tuberculosi sí que pot contagiar una altra persona, o si té una sinusitis faringitis, òbviament. Bacteriana o vírica sí que pot contagiar una altra persona. Dintre de les malalties infeccioses, quines són les més comunes? I malauradament les més famoses actualment, típicament, refredat i grip, són virus, d'acord? I doncs els refredats són provocats. El refredat no és un virus que ens provoca el refredat, són múltiples virus. Ara no me'n recordo quan són, no sé si són 30, 40 refredats amb les seves variants, cada un d'ells, que són virus diferents. De fet, en humans, de coronavirus, n'hi ha uns quants, o sigui, són 8, que provoquen refredats. Això vull dir-vos que de coronavirus ja n'hi ha en humans, i ja en tenim, val? Ens ha provocat refredat. El coronavirus actual, el SARS-2, val? També és un coronavirus de la mateixa família. El que passa és que és un coronavirus al qual no estàvem immunitzats, és nou, val? I ha provocat el destall que ha provocat. D'altra banda, sempre, majoritàriament, en població ja adulta senil, d'acord? Gent gran. Què vol dir això? Que segurament el coronavirus a la llarga, quedarà com un encostipat. Per què? Perquè els nens se n'infectaran de petits, els nens no solen tenir massa complicacions, no solen dir, però en poden tenir. De fet, està veient síndromes multiinflamatoris o d'inflamació multisistèmica, que s'han en compte, a vegades simplificant, no, és que com que als nens no els passa res, deixem que es contagin, o a l'escola, no sé què, bueno, poca broma, també, però en principi estan molt menys afectats i amb una mortalitat molt més baixa, tot i que estem veient també nens, igual com adults, que es queden amb seqüeles del que es coneix com a long Covid, d'acord, síndrome del Covid persistent, perquè és una alteració del sistema immune que queda amb una resposta inflamatòria exagerada i que afecta moltes coses, des de no poder caminar bé, no tenir capacitats cognitives que tenien abans, etc. Vale? Que s'està veient que un cop queden vacunats, això no sap per què millora, però bueno, que quan sentiu a la tele, és que els nens no sé què, no els passa res, mentida, sí que els passa, però òbviament majoritàriament molt menys els adults, i per norma general no només en nombre de nens que els passa menys coses, sinó que quan els passa normalment és amb uns símptomes inferiors, no? Són asimptomàtics o lleugerament simptomàtics, però això no vol dir que alguns que poden ser pocs, però a nivell absolut va sumant i al final són bastants centenars de milers de nens vivint seqüeles. Dit això, és obvi que en el futur, un cop hagin gent vacunat, la gent gran i els nens també tenim vacunat o no, ens reinfectem, quedarà a llarga, amb una, dues, tres generacions, si no surten variants xungues, possiblement es poden sortir amb els altres coronavirus, sortiran com un refredat més o menys fort.
I s'estan provant que els anteriors coronavirus entressin així també. Que òbviament provoquen una mortalitat diferencial de gent gran o gent susceptible a patologies prèvies. La grip també és un virus i com sabeu, el coronavirus es pot contagiar, la grip es pot contagiar. O sigui que són virus. Sinusitis, faringitis, això és la regió, això és inflamació, itis també significa inflamació, del sinus, de la faringe, de la laringe, dels bronquis, de la pleura. Doncs són normalment generats per virus. Això no vol dir que també hi hagi bacteris. Sí, mireu. Normalment hi ha una afectació inicial vírica, per exemple, les pulmonies / pneumonies, pot ser directament bacteriana o directament vírica, però en el cas de víriques pot haver-hi que aprofitant aquesta situació de defensa o de baixa defenses per la malaltia, els bacteris que tenim a tot arreu, els bacteris, òbviament, trobin unes condicions víriques per proliferar. I això és el que acaba passant a nivell pulmonar. En pulmonies o pneumonies, que algunes són directament bacterianes, que es tracten amb antibiòtics, que pot costa més, per tema de resistència i multiresistència, però a vegades fins i tot les víriques acaben desenvolupant l'encharcament pels pulmons, aquestes pneumonies. Mireu que si veieu les notícies que tenen una pneumonia bilateral, no? Per Covid, coronavirus. Què és una pneumonia bilateral? Aquests pulmons encharcats, que se'n diu, quan presenten els ratllits, el tot blanc. Aquest blanc no deixa de ser res més d'una proliferació bacteriana. La colònies de bacteris que aprofitant aquesta baixada de defenses creixen de manera descontrolada, però són bacteris que ja teníem, alguns d'ells. Això, el coronavirus, però això en qualsevol altra pneumonia, pot ser que algunes pneumonies comencin víriques i acabin desenvolupant pneumonies bacterianes, perquè hi ha una proliferació bacteriana, d'acord? Tot i que inicialment que ha provocat aquella inflamació, aquella infecció hagi estat un virus. Tuberculosi, produïda per la bacil de Koch. La tuberculosi sempre s'ha dit que és la malaltia dels pobres. És una malaltia, és una zoonosi, animal, un contagi provinent dels animals, per contacte sobretot amb bòvids, amb bous. De fet, és un bacteri, d'acord, micobacterium, hi ha molts micobacteriums, d'acord, i és el micobacterium, no sé específicament, no sé si és bovi, no sé què, alguna cosa així, que és el de bòvids, i després hi ha el Mycobacterium tuberculosum, que és el de la tuberculosi, que se suposa que la tuberculosi, se sap, és una derivació del de bou. Això depèn del neolític, òbviament, en què augmenten les concentracions de persones en pobles, augmenta el contacte amb animals, perquè viuen allà directament amb les persones, etc., que es passa aquest contagi d'un animal, com el coronavirus ha passat segurament d'un campionat a humans, d'un bou, de bòvids, diguéssim, a humans, d'acord? I provocant això uns estralls. Per què es diu que és la malaltia dels pobres? Està molt associada a ambients insalubres, falta d'higiene, etc. I era la gran malaltia mortal de tota la nostra història. Ningú sap ni què és, i ara hi ha molts metges que tenen problemes per reconèixer-la perquè està erradicada, no erradicada del tot, òbviament, està arraconada, podríem dir, a països occidentals, però no està erradicada ni molt menys. Tinc en compte que durant la pandèmia de coronavirus ha hagut un repunt de la tuberculosi, a més la tuberculosi és més prevalent i una incidència major en barris pobres com Ciutat Vella, Zona Franca, etc. Doncs hi ha hagut un augment perquè aquesta gent no es podia estar tractant. De tractaments, òbviament tenim vacunes actualment, però que és complicat. I si no s'arriba a tractar correctament, pot acabar sent mortal. La tuberculosi, els casos més antics, sí que s'ha dit, els més antics que s'han pogut demostrar genèticament, perquè s'ha analitzat l'ADN d'aquell bacteri, dels esquelets, i de totes tindria uns 9.000 anys abans de Crist. Estaríem parlant d'uns 10 o 11.000 anys. Aquest precisament el moment del Pròxim Orient és un jaciment del Pròxim Orient, ja de Mugara, a Síria, tocant a la frontera amb Turquia, que són ja moments en què ja tenim aquest procés de domesticació d'animals dins del que seria el procés de neolitització, de produir aliments i ser sedentaris, de ser granders i ramats.
I tos farina, una tos convulsiva, també provocava un bacteri que sobretot afecta lactants i nens petits. Pot provocar discapacitats permanents i fins i tot la mort. I que, òbviament, tenim també vacunació. És una etapa preescolar, Les vacunes són importantíssimes. No per virus, no ens podem... Vale? Perdó, no per virus, això seria un antibiòtic. Sí, per virus, perdó. Són hores de la nit i ja... les vacunes són importantíssimes, tant per refredats com per la grip, tuberculosi, tosferina, etc. Dins del que són les malalties no infeccioses, és a dir, que no es poden transmetre, no pots infectar una altra persona, no la pots contagiar, trobem, per exemple, l'asma. És una malaltia crònica, cronificada, que afecta les vies respiratòries. Què passa? Les vies respiratòries, aquells bronquis, per exemple, se sensibilitzen, és a dir, estan sensibles, en el sentit que reaccionen de manera desmesurada a determinats al·lèrgens, és a dir, a substàncies que el cos determina que no són pròpies, o substàncies irritants, que són les dues coses. No cal que siguis al·lèrgics, pot ser una irritació. Mireu, hi ha molta gent que està confonent, que soc al·lèrgic al pol·len dels plataners. No, o no necessàriament. Perquè moltes vegades el pol·len del plataner surt molt abans que les pelusilles aquelles que deixen anar típicament per Barcelona, que ara van traient més els plataners, però bueno, i al principi el pol·len ja s'ha alliberat, tu ni t'has enterat, però després s'allibera aquesta pelusilla, aquest borrissol, que és irritant. I tu què et passa? Que t'està irritant això, no és que siguis al·lèrgic al pol·len, perquè no és el pol·len, és una substància irritant. Es provoca una inflamació. Què passa amb aquesta inflamació? Això és un bronqui normal i corrent, té una llum, un lumen, i aquí és on passa l'aire, i que hi ha moc, que facilita la captació de contaminants, etc. I en un moment determinat, quan tu tens aquesta resposta immunitària, aquesta sensibilització, això es redueix la llum interna perquè s'expandeix, s'inflama tota aquesta part, s'inflama com un edema i es redueix l'espai de la llum. Què vol dir? Que pot passar molt menys aire per aquell bronqui, perquè s'ha reduït, té més estreta, aquesta canonada, com si diguéssim. Això determina que l'aire intenti passar més ràpid, forci jo, només em val respirar de manera sinó que jo forço a vegades a entrar i que servim aquests xiulets. Per què? Perquè és fer-ho més estret, aquí xiula l'aire quan passa per aquí. És a dir, no és que tinguem un problema, o no necessàriament un problema d'intercanvi de gasos als pulmons, sinó que arriba poc aire, s'està ventilant molt malament els pulmons. Per què? Perquè els bronquis, aquesta lumen, s'ha tornat molt més petita i passa molt menys aire. Què pot passar? Que l'asma, tot pot causar, tot. Qualsevol cosa pot causar asma. Al·lèrgens, d'acord? No tots els pacients amb asma són al·lèrgics, això és important de tenir present, però sí que la majoria al·lèrgens. Jo, per exemple, tinc una rinitis asmàtica que se'n diu als àcars de la pols, els àcars típics bitxets que trobem al llit. Doncs això em produeix aquesta resposta exagerada. Però altres no són al·lèrgens, com de tabac, contaminació atmosfèrica, aquests, per exemple, aire fred, aires acondicionats durant hores impactant el pulmó, estar molt a prop en un cotxe, per exemple, en temps susceptible, perquè l'aire acondicionat directament si estàs conduint o estàs a copilot, pot desenvolupar aquesta reacció. No tots són al·lèrgens. Exercici exagerat, també, molt intens, infeccions, una infecció grip, etc. també pot desenvolupar asma. Respiració en xiulet, ho hem comentat, tos, òbviament, rigidesa toràcica i dificultat per respirar. Sota la primera matí o a la nit, la persona s'ha de posar dempeus a vegades perquè estirat li costa molt ventilar. Des dempeus és més senzill. Què fem? Medicaments per alliberament ràpid i aturar els símptomes, pots prendre
Pulmicor, Ventolin, etc., i corticoides i antihistamínics per mitjà termini per controlar aquesta resposta inflamatòria a llarg termini. Altres malalties o infeccions, la fibrosi quística és molt, aquesta sí que és és bastant més freqüent, bueno, no més freqüent que l'altra, però que és bastant freqüent i és bastant més greu. S'anomena també FQ, fibrosi quística, o mucoviscidosi, val? És una malaltia genètica, recessiva per sort, com a mínim, no és dominant, que és molt freqüent a Europa Occidental. Un de cada 1.000 o 2.000 o 3.000 nens que acaba padeciendo, ¿no? Acaba patint. Sobretot afecta els pulmons i els pàncreas, i el que provoca és un excés de moc, diguéssim, un moc molt espès i de difícil mobilització, que suposa que és xifós que bloqueja les vies respiratòries. La persona que pateix això també provoca suors també nasal, etc., i una alteració de la funció pancreàtica s'afecta el pàncreas, òbviament la funció pancreàtica està alterada. Però com se'n pot curar o com es pot tractar? Més aviat treballem amb enzims pancreàtics, treballem amb aerosols, Pulmicol, Ventolin, per facilitar aquesta expectoració del moc cap a fora, i amb fisioteràpia, és obvi. Mirem de fisioteràpia pulmonar, funciona. Són especialistes, per exemple, Sant Joan de Davanter, i també especialistes fora, que el que fa és una sèrie de moviments del pulmó per facilitar el drenatge d'aquest moc. Òbviament no toquen el pulmó directament, sinó que fan la fisioteràpia des de la caixa toràcica i faciliten aquest moc de manera que dreni i surti per les fosses nasals, o per la boca. Això és de per vida, han d'acabar, és crònic, de manera que han de ser tractament de per vida.